Gràcies, presidenta, diputades, diputats. Tot i que el cens és poc fiable, en els darrers anys hem doblat el número de senglars a Catalunya. En aquest moment en tenim entre 200 i 250.000 i 2/3 dels quals són a les comarques de Girona. Concretament amb una densitat rècord de 12 animals per quilòmetre quadrat, per exemple, a la comarca de la Garrotxa, que és el lloc d'on vinc jo. I quins problemes representa aquesta superpoblació de senglars i també d'altres espècies de fauna salvatge com tudons, cabirols, conills, etc. Doncs, en primer lloc, danys de conreus i de camps. I he estat visitant aquests dies amb pagesos camps destrossats i de veritat que cal que els ajudem. I no només optimitzant les assegurances, com diu la moció, sinó també, per exemple, amb exempcions fiscals. El segon problema, transmissions de malalties, el bestiar, tuberculosi, triquinosi, brucel·losi, però sobretot la pesta porcina africana, que si arribés, i ja n'hi ha un cas aquí ben a prop, al nord d'Itàlia, seria apocalíptic pel sector porcí. I el tercer problema, els accidents de trànsit. N'hi ha 10 cada dia a Catalunya i la majoria són provocats pel senglar. I quina solució tenim? Doncs amb els matisos que ara faré ens cal la caça. I aquest és un tema que desperta moltes sensibilitats que hem de saber respectar i contemplar. I mireu, jo mateix vinc d'anys d'estar conceptualment en contra de la caça. Per una banda, vaig a córrer a muntanya i, per tant, he d'estar alerta. Gravo els animals salvatges al bosc i, per tant, me'ls estimo. Però, per l'altra, com a pagesos que som a casa, pateixo en primera persona les destrosses que fan als nostres camps. I la meva conclusió realista és que sense batudes, per passar de 250.000 a 100.000, que seria una població que consideraríem equilibrada, sense batudes no ens en sortirem. Que aquest desequilibri l'hem provocat els humans eliminant depredadors i modificant els espais naturals? És així, és evident. I, per tant, hem d'intensificar des de ja mateix tot de mesures que són molt més ètiques, mesures de fons, com per exemple potenciar els mosaics agroforestals, millorar la piràmide tròfica, la immunocontracepció o, per exemple, netejar els marges i netejar el sotabosc. Però sense un pla de xoc que es basi en la caça és impossible. Personalment estic en contra de la caça purament esportiva, i aquí que cadascú tingui la seva opinió. Però sense una caça que sigui, professional, i que es basi en l'aprofitament de la carn, encara avui no ens en sortirem. I quan diem professional, què volem dir? Doncs, per exemple, la figura del caçador expert per batudes especials, tal com contempla el pla estratègic del senglar, que és un pla que caldrà replicar per la resta d'espècies. El desplegament del grup especial d'agents rurals, protocols de seguretat en espais naturals per a les batudes, tot això són punts de la moció. Però també que els pagesos puguin gestionar i de manera àgil el control del senglar. També actualitzar els vedats, molt important, o crear un aplicatiu de geolocalització d'aquestes batudes per millorar la seguretat de tothom qui vulgui fer activitat en el medi natural. I dèiem també enfocada a l'aprofitament de la carn. Què implica? Doncs que les colles de caçadors puguin treure les vísceres dels animals morts i els puguin conservar en fred als seus locals i que millorem la logística de les recollides d'aquesta carn. I ajudar els escorxadors i les sales de desfer del país que treballen amb carn de caça i algun dels quals he visitat fa poc. Tot plegat per millorar la qualitat de la carn i prestigiar-la. Així és com la caça pot recuperar i pot prendre el seu sentit ancestral. Siguem realistes, i això us ho diu un ramader, no hi ha carn més de quilòmetre zero, més ecològica i amb un major benestar animal possible que la carn de caça. És així, sempre i quan la gestionem adequadament. I si ho fem així, si en fem un bon aprofitament per aliment mentre estem blindant sempre la seguretat, evidentment, i aprofito també per donar molta força als familiars d'en Francesc, que va patir un malaurat accident, doncs si en fem un bon aprofitament com a aliment mentre en regulem professionalment la superpoblació, la caça, aleshores sí, en aquest moment que pren el sentit. I en canvi, també ho vull dir,
que encara avui es permeti la caça de la guilla, que és un depredador de conills, simplement perquè ens mata les gallines o bé perquè hi ha qui ho considera divertit, això em sembla del tot intolerable. I acabo, presidenta, caldrà plantejar, doncs, per tant, una llei de caça que contempli tot això, una llei de caça que adapti progressivament les mesures i les prohibicions en funció del grau de superpoblació de cada espècie. No pot ser que seguim amb una llei de caça del 1970, espanyola, és a dir, una llei de quan de quan en Franco sortia de cacera. Moltes gràcies i no a la invasió.